Muerte al moro, hay que poner un garaje para secuestrar moros y mutilarlos, a por ellos. Aquests són els missatges al grup de Telegram de Portem Now. Más muros y menos moros. No queremos gente así en nuestro país. Les vamos a deportar a todos. A por ellos. Això són declaracions de portaveus de Vox. I jo no hi veig gaires diferències. Serà que els textos s'assemblen a les solles. Serà que és molt divertit quan van tots junts a les mateixes concentracions, com s'acaba de dir, que encapçala Mònica Lora, juntament amb la gent que fa les convocatòries a les caceries. Serà que la seva Espanya ja ha cantat a por ellos contra tothom, contra moros, contra curreles, contra mariques, contra bolleres, contra pobres, contra indepes, contra rojos i contra negres. De Torre Pacheco a Piera, d'Écija a Sabadell, tirant benzina sobre el malestar que neix després d'anys de vassallatge polític, els mateixos senyors de Cortijo que els paguen a vosaltres, que és l'únic bonisme que conec, el que li està dient que és petit comerç a les botigues de Louis Vuitton. Vostès l'únic que tenen són 4 esquadristes al carrer i tretxo i corbat al Parlament. Vostès, que es preocupen tant de parlar-nos dels valors de la família, els valors dels fills, que estan dient que és el que volen, que hi hagi caceres, també als col·legis, que volen, que deixem de creure que el nostre veí és el nostre veí, que és un de nosaltres, que fa una part del nostre país, que la seva vida no ens importi. Perquè aquesta setmana jo sé que hi ha un nosaltres que es dibuixa entre tota la gent que tenia l'estómac regirat en veure unes imatges que no haurien de passar mai del blanc i negre al color. I miren, jo els ensenyaré el que són els catalans. Aquí tenen Josep Mauri i la Maria Duran. Ell era analfabet, va venir des del Baix Ebre fins al Poblenou i després a Badalona caminant. Va treballar de traginer, que són els riders d'aquella època. I ella feia de minyona, que són les interines d'aquella època. Treball informal, treball il·legal, que diuen vosaltres. I aquí poden veure Antonio Padilla i Leonor Dendínez, lluitadors contra el cop d'estat del que venen vosaltres, els de l'Una Grande i Libre. Després de la presó, de molts plats de llenties a la presó, van venir des d'Andalusia perquè allà no els contractava ningú. Van treballar, ell de paleta a l'obra i ella cosint. Moltes voltes sense contracte, il·legals, que dirien vostès. I aquí tenen la gent que té molta més dignitat que tots vosaltres junts, que és l'equip de Top Manta, amb el seu portaveu Lamin Sarr, que va venir des de Senegal i que el van tancar una presó d'innocents que són els CIES. Top Manta ara fa 10 anys fent l'impossible, fent possible deixar la manta, fent possible tenir papers, fent possible aprendre català, recordant que cap persona, diguin el que diguin vostès, és il·legal. I saben què veig jo? Obrers, catalans, perquè la nostra pàtria és la que veu que són tan catalans els que van venir d'arreu de l'Estat com els que ja hi eren, tan catalans els que arriben a peu que saltant concertines, tan catalans els que han immigrat a Londres o Suïssa com els que estan per venir de Marroc i del Senegal, perquè ara, des de l'emoció de compartir un faristol com va ser-hi també el Celes, us vull dir a vosaltres, que sou els vassalls de la patronal, que abandona ferits a portes d'hospital, com també va passar a Mataró, que no feu més que pena. Perquè a mi la gent que no té pàtria em fa pena. Perquè el nostre país està fet dels que saben que les seves mans seran el seu capital i això és el que els fa ràbia i que no deportaran a ningú. Ni els de l'extrema dreta de l'Aguilucho, ni els de la dreta extrema de l'estelada mitjà està ben com vagin les enquestes. Els juro que mentre existim, d'aquí no faran fora a un sol català. I no és perquè les seves feines, perquè facin les feines que no volem. No és perquè rentin els terres que ara renta ma mare. És perquè la pàtria està als ulls de l'altre i això és el que vosaltres no han après mai. I sabem que als camps de Cartagena i a Ponent, sota el mar de plàstics, aquestes persones treballen en règim de semisclavatge. I vostès, Vox i Aliança, tanto monta, monta tanto, els agrada que la gent no tingui papers perquè no tinguin drets. Això és el bonisme d'avui dia. Perquè no baixen els salaris als immigrants, els baixa la patronal, a un altre salari amb aquest os. Però la disjuntiva és clara. Com a les vagues salvatges del Baix Llobregat, o tots o ningú. Així que en aquest país o ens governen els càntics de funeral i glòria, que llavors ja no importarà de quin color tinguem la pell, perquè estarem tots en règim de semiesclavatge, precisament en aquest tipus de camps de treball que tant se'ls encanten, o regularitzem ja a tothom, que puguin tenir drets, que puguin decidir, que puguem estar d'igual a igual a una mateixa trinxera. No hi ha una altra. Contra la deportació massiva, regularització massiva. Així que cada dia que això no passa, cada dia que posen dificultats al padró, som responsables de la indefensió de tants i tants catalans per pura covardia i Candel no voldria homenatges, Candel voldria fets. I per acabar, i li demano que m'ho deixi fer, president, perquè crec que és necessari, voldria adreçar-me a tots els catalans als que els diuen immigrants i que avui comprensiblement poden tenir molta por. Els de primera generació i els de segona, els que porten aquí 5 minuts i els que porten mitja vida. Aquests partits que diuen que us deportaran, i entenem que tingueu por, que estigueu espantat per si els vostres fills poden anar sols pel carrer, si patiran identificacions policials o si algun de Salmat els hi farà alguna cosa. Potser alguns de vosaltres esteu pensant en marxar, i ho entenem.
Però deixeu-nos dir que aquest país és el vostre i que, si us plau, no marxeu, perquè ens agradaria, si us plau, que us quedeu amb nosaltres, no ens deixeu sols amb aquesta colla de feixistes, perquè precisament la Catalunya que ha de ser serà la que es forjarà entre totes les persones que han vingut, totes les persones que vindran i totes les que ja estaven aquí, com ha sigut sempre. Salut i llibertat.